projecte LOW, el nom ja està conegut, el LOW 3, és Low Cost, Low Energy, Low Impact, o Low Impact, Low Cost, i la idea és realment fer un edifici que consumeix molt poca energia, és de fer molt eficient en temes de refrigeració i calefacció, fer un edifici que té poc impacte ambiental amb els materials que utilitza, cuidem molt que els materials siguin reciclables o reutilitzables, sistemes industrialitzades, i l'últim aspecte és el low cost, un aspecte molt important avui també en temes de sostenibilitat, i el nostre prototip costarà uns 170.000 euros, 60.000 euros de preu de mercat. El LOW 3 consisteix en un concepte d'una primera pell microclimàtica basat en una estructura del hivernacle agrícola, que és la idea de crear una pell protectora, simple, econòmica i modular. La idea de la caja dentro de la caja, ¿no? que viene del invernadero. Durante el periodo de verano te protege de la radiación, funciona con una malla de sombrero como algo que te hace sombra. Y está todo abierto, ventilación cruzada, y en invierno se cierra y funciona como un invernadero. Esta es la principal idea. És un hivernacle, és basat en hivernacle agrícola, però està perfeccionat, perquè clar, estem en un clima mediterrani, el sobreescalfament és un enemic natural dels hivernacles, i en aquest espai juguem nosaltres amb malles de sombrero i amb evaporació d'aigua per vaporització, que crea un efecte adiabàtic de refrigeració, i amb això crea un microclima a sota que és amb una sensació tèrmica millor que fora. Dentro del concepto de la casa, de trabajar con esa doble piel, esa caja dentro de una caja, hay por un lado esa piel del invernadero y tenemos en el interior los módulos de madera, que serían la parte climatizada del prototipo. Els mòduls interiors són mòduls hiperaïslats, diguem, són mòduls amb 20-25 centímetres d'aïslament, a base també de virutes de fusta Gutex o Homatherm, una cel·lulosa, materials de molt baix impacte ambiental, completament reciclables, i que creen aquest nucli mínim climatitzat al final per crear sempre durant tot l'any les temperatures i sensacions de confort i amb un mínim de consum energètic. És un estàndard de casa passiva alemana amb uns 15 kWh de metre quadrat a l'any en demanda de calefacció, per exemple. El nucli mínim interior nostre són 42 metres quadrats. És el que exigeix l'organització dintre de la competició com a espai mínim climatitzat. Són els 4 mòduls de fusta, que es componen d'un nucli húmid de bany i cuina, i 3 mòduls habitacionals petites, que són un doble d'estància i un petit de dormitori. Això és la constel·lació actual, però és molt flexible, és modular, es pot ampliar, es pot també reduir, es pot començar amb un mòdul base i un mòdul habitacional i tens una mini vivenda, que seria més o menys la meitat del que veiem ahir enrere, o es pot ampliar i es pot tenir una petita residència per 5-6 estudiants, que cada una té un mòdul, es comuniquen a través dels espais intermitjos, de les terrassetes, amb el mòdul central de bany i cuina, la infraestructura per a tothom, i cada un té un petit espai de sobre per petita terrassa, espai d'almacenar coses, d'estància temporal o de dormir per l'estiu fora o el que sigui. Així, un espai d'oportunitat que intentem d'explorar.
concepte arquitectònic de la casa Lou3 consisteix en l'exploració de l'habitabilitat dels espais entremitjos, espais que no estan climatitzats artificialment amb energia, però que es poden climatitzar naturalment amb mecanismes bioclimàtics. I aquests espais en la casa Lou3 són les terrasses i són l'espai superior. Són tots els espais entre la pell microclimàtica i els mòduls habitacionals interiors. Amb això es creen aquests espais, diguem, de transició entre interior i exterior que, com es pot veure, són atractius perquè hi ha una transició natural dels espais interiors, intermitjos i exteriors. Aquesta fluidesa és algun atractiu del nostre projecte, creiem, i és un típic també de l'arquitectura mediterrània d'aprofitar-se, apropiar-se d'espais intermitjos i exteriors. L'experiència ha estat un esforç durant un any i mig de gestió, de cursos, de formació, de contactes amb empreses, de màrqueting i al final buscar la financiació, la gestió amb la pròpia organització, la pròpia normativa del concurs i els últims 5 mesos treball al campus, construcció dels mòduls, prefabricació, instal·lacions i fa uns 10 dies hem arribat aquí per ara presentar el projecte aquí. Hem muntat 10 dies aquest projecte en aquesta parcel·la i ara ve el moment, diguem, de presentar-nos cap al món amb aquest projecte. Aquí veis el resultado después de este año y para mí la experiencia ha sido brutal porque partes de diseñar algo que lo haces durante toda la carrera, pero aquí es la primera vez que puedes construir. Cuando empezamos nadie sabía cortar ni taladrar. Venía pues sin haber clavado un tornillo en mi vida y mira, hemos construido una casa. Aprendí sobre todo a tener paciencia. A veces el papel lo aguanta todo, en el papel es muy fácil que las cosas cuadren, pero a la hora de montaje es todo diferente, te ayuda un poco a proyectar con otros ojos, digamos. La experiencia es increíble y es una experiencia única que no puede, no sé, yo creo que pocas veces se va a poder repetir en nuestras vidas. I suppose you're all wondering who the last of the first is. Well, the last of the 3 firsts is Cataluna. University Polytechnica. I do apologize for not making that clearer to you. Now, the reason we gave this project an award, like those of you who fulfill the program as they did, it was one of the most economical and therefore realisable projects. It went beyond the brief in that it provides the potential for further accommodation without major changes to the design or cost, in that the roof height can be adjusted to accommodate the upper level for other uses. The premise of the project is clear economy of thinking, which includes the use of off-the-shelf greenhouse
That's the tomato house glazing, all those greenhouses that you see around. It accommodates an insulated structure and allows for interstitial spaces that are both useful and poetic. The spaces provide a transition from the interior to the exterior, which, by the way, is one of the problems of the brief, and I'll discuss that a little earlier. But it is so important to have those transitional spaces. Those spaces also modify the seasonal light levels, providing the inclusion of winter sunshine and the exclusion of summer sunshine to the rooms. They provide an airlock, which preserves the integrity of the interior climatic conditions. Natural ventilation is provided, and a subtle layering of privacy has been achieved. In addition to these interstitial areas, layer the space as seen from inside to outside, as well as outside to inside. So invite inhabitation in multitude of ways. The structural system has an elegance in that it provides for the expansion and contraction without loss of material. Being a bolted construction system allows for easy assembly and disassembly. So congratulations to Cataluna Polytechnic.